Poca broma amb la xocolata és el primer dels títols de la col·lecció Els embolics de la Judit i el Johan. Aquí ens trobem amb un fenomen, perquè és divertidíssim, d'aquesta col·lecció que ha tingut molt èxit. Ja estem fent 8enes edicions, 9enes edicions. Per què? Cada capítol és una historieta diferent d'aquest parell, que es fan dir els superherois justiciers, perquè volen intentar ajudar la gent, però tenen un autèntic problema. I és que sempre que els intenten ajudar, els hi surt malament. Llavors, al final, en cada capítol es generen situacions que farà riure els nanos. La història en si és una novel·leta pensada, això, per 8-9 anys, amb il·lustracions en blanc i negre, respira bastant i és de fàcil lectura, a part de ser molt divertit. Llavors, totes les historietes en si van lligades. Llavors, també és molt recomanable, potser per classes que igual no són molt, molt lectores, perquè els motives per dues bandes, no? Per una, amb la lectura divertida, que al final és un dels motius pels quals els nanos llegeixen, no? Perquè s'ho passen bé, i per l'altra, perquè són historietes petites. Llavors, els pots promoure que se'n llegeixin una nit, l'altra, no? I no és allò que hagin de recordar una gran història, tot i que sí que vagin lligades en un global. L'activitat vindrà a l'autora, que és l'Ester Ferran. L'Ester té la mà trencada en fer fòrums. És dinamitzadora cultural d'Òmnium de les Terres de Lleida i té la mà trencada. N'ha fet moltíssims i sempre la veritat és que agraden molt. Envia un joc previ a l'escola abans de la seva visita i després, quan visita l'escola, fa una xerrada sobre el llibre, on explica anècdotes de creació i de més, i finalment, si se li demana, fa la signatura.